hagués sigut tan senzill com si ningú l'hagués apostat per ella. I TV3, a lligats de mans, dius: o paguem o aquesta sèrie se'n va a la merda, no la fem. Però què passa? Estem en el món del doblatge, que és un món meravellós. I, evidentment, com a empresari, és a dir, com una persona, allò el que vol és guanyar diners i fer negoci. I hi ha una sèrie d'estudis dient: nosaltres la farem. El que jo em va cabrejar en el seu moment, i els hi he dit, i em dol molt, és que jo vaig fer 516 episodis i ningú em va dir què opines, Marc, d'això. Perquè, per una banda, van fer una entrevista sense jo saber i em van posar al mig: el Marc serà l'assessor. Dic: de què? O sigui, a mi no m'han dit res. Com d'assessor? De què? Tu creus que... És a dir, oficialment, el Marc serà l'assessor. Perquè, clar, el Marc, a algun lloc l'hem de posar. I per Claro. l'altre estudi, res. L'altre estudi, que és Sony Lab. Al final li han donat a Sony Lab One Piece. Però, en el seu moment, sabent que jo he fet 516 episodis, que estem parlant des del 2005 al 2014, hòstia, hagués estat bé que algú m'hagués preguntat què opinava jo de la sèrie, no? I com la faria? Hagués estat bé, no ara, que ara em venen tots darrere dient: Marc, ha vingut això, què fem? Val?